Acabem d'escoltar l'audició de l'agrupació musical convidada, la Unió Temporal de Músics de València, dirigits pel mestre Rafael Lasso Gómez Zurdo. Volem demanar la presència en l'escenari de la regidora coordinadora de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de València i presidenta del Palau, la senyora Glòria Tello Company, perquè volem que li faci entrega al director de la Unió Temporal de Músics de València d'una placa commemorativa per el seu pas, per la seva presència en la cloenda d'esta secció primera del 41 Certamen Provincial de Bandes de Música. Moltíssimes gràcies, mestre, i enhorabona. Hem de recordar que enguany la formació guanyadora d'aquesta secció primera, a més del seu premi, obtindrà també una aportació en metàl·lic per poder organitzar una actuació preferentment a l'estranger. I anem ja amb la lectura de l'acta del jurat, decisió del jurat qualificador en esta 41a edició del Certamen Provincial de Bandes de Música, celebrat en el dia d'avui en el Palau de la Música i Congressos de València, corresponent a les bases de les societats musicals inscrites en esta secció primera. Atenció, primer premi, 334,4 punts per a la Unió Protectora Musical de Vallada. Primer premi, 341 punts, per a la Societat Protectora Musical La Lira d'Alfarb. I atenció, primer premi, menció d'honor, 364,5 punts
per a la Societat Artístic Musical de Picassent. Moltíssimes gràcies a tots, enhorabona, i esta vesprada continua el certamen. Senyora regidora, moltíssimes gràcies. Tenim els primers guanyadors d'esta primera secció del certamen provincial de bandes de València. Enguany era la 41a edició. El jurat, un jurat de luxe, estava format per Pablo Sánchez Torrella, director titular jubilat de les bandes municipals de Madrid i també de València, per Salvador Brotons, director titular de la banda municipal de Barcelona, per José Vicente Ramón Segarra, director titular de la banda municipal de Castelló, per Francisco Grau Vegara, general músic i durant més de 25 anys ha sigut el director de la banda de la Unitat de Música de la Guàrdia Real, de la banda del Rei. I el jurat acabava de completar les 5 jurats, Amparo Edobior, una música de l'Ateneu Musical del Port que està treballant a Califòrnia fent una tasca molt important escrivint música per a cinema. Bueno, pues els premis són els següents, l'acaba de dir el nostre company Onofre Valldecabres. Primer premi, són tots primers premis, enhorabona a les tres societats. Primer premi per a la Unió Protectora Musical de Vallada i per al seu mestre director Sergio Navarro Bonavinya, 334 punts amb 4 dècimes. Primer premi també per a la Societat Protectora Musical La Lira d'Alfarbi, el seu director Hugo Chinesta, primer premi amb 341 punts, i primer premi i menció d'honor de la Societat Artístico-Musical de Picassent, dirigida per Víctor Soria Urios. La Societat Artístico-Musical de Picassent representarà les bandes de la província de València en la pròxima edició del certamen de bandes de la Comunitat Valenciana. És el seu privilegi. Han guanyat en esta secció que tenia una plantilla de fins a 90 places. Nosaltres tornarem a partir de les 5 de la vesprada en directe en esta retransmissió que està fent el Servici d'Audiovisuals de la Diputació de València. Serà el moment de les bandes de la segona categoria i anem a donar tot en directe fins a conèixer també el veredicte del jurat. L'obra obligada esta vesprada serà Des de 1903, de Francisco Bo Ramón, un professor de la banda municipal de València que va escriure esta peça per al centenari de la Mare de Totes les Bandes de la banda municipal en l'any 2003. Nosaltres tornarem a partir de les 5 en punt de la vesprada amb més música de banda des del Palau de la Música de València, on està celebrant-se la 41a edició del certamen provincial de bandes que organitza cada any la Diputació de València. Fins a les 5 de la vesprada.